perquè comptes de ser adults al jurat, som nosaltres, que al final són els que hem de llegir els llibres. Volem donar la benvinguda molt especialment a l'excel·lentíssim jurat dels Premis. És a dir, tots i totes vosaltres. Un fort aplaudiment. Quan em van dir a l'escola que faríem lo de llegir llibres, tres llibres, vaig pensar que seria molt difícil i que no ho podria fer, però ha sigut guai fer-ho. I ara m'agrada més llegir. Són uns llibres que doncs, són per la nostra edat i al votar-los també els estem recomanant a gent que en un futur es llegirà i dirà, ui, aquest llibre ha guanyat aquest premi, doncs potser és bo. Guanyar premis literaris és convèncer un jurat. Guanyar aquest premi o aquest reconeixement és convèncer els lectors, i això hi ha una petita diferència. M'agrada ser jurat perquè decideixes tu també i votes. M'ha agradat moltíssim. Ha sigut el millor que he vist a la vida. Ara em farà més ganes d'anar a la nostra biblioteca i agafar un llibre i començar a llegir-ho. Però els llibres viuen davant dels lectors i de les lectores i llavors és un luxe veure, saber què en pensen, què diuen. Sobretot que puguin parlar entre ells i que s'ho passin bé parlant dels llibres i no ho vegin com un examen a classe. La veritat és que físicament posen la pell de gallina, no? Vull dir, perquè és aquesta manera tan intensa de viure les coses que quan ens fem grans a vegades doncs la paguem, no? I que tornar a connectar amb aquest entusiasme i amb aquesta energia, doncs la veritat és que com a autora és benzina pura. Per mi ha sigut molt xulo perquè molts nens a les nostres classes no els agrada la lectura i poder compartir aquest moment amb nens que els agrada la lectura, que han llegit el mateix llibre que tu i conèixer els autors, doncs no sé, a mi m'ha agradat molt i m'ha fet molta il·lusió. Jo ho he vist molt divertit perquè he conegut a altra gent que també era del Premi Atrapa Llibres i ha sigut molt divertit. Doncs impressionant, impressionant. No, des del primer moment, és a dir, quan ja he vist ja que arribava per aquí, venien els nens i et venien a saludar, ja he llegit el teu llibre, després s'han esperat, doncs fa molta il·lusió. O sigui, són aquestes coses que dius, hi ha una ocasió en què pots compartir, no, la teva història, el que tu has escrit amb els lectors, doncs és fantàstic, és el més satisfactori d'escriure. T'ha sigut entretingut, emocionant, divertit, de tot. Això ha sigut molt fantàstic. M'ha semblat molt divertit i emocionant. I és un projecte que en tenim moltes ganes, poder parlar de llibres, que siguin llibres en català, i sobretot dirigir-nos a aquest públic que té tantes ganes de llegir, però que a vegades els hi falten aquestes eines per trobar què acabar de triar com a lectura. L'assassina de Venècia, de Borges. Creiem en allò que fem, creiem en el valor que té, i per tant, tenir altaveus que facin, que no només arribi en aquells convençuts, sinó que també arribi a conquerir els cors i els itineraris de tots aquells que encara no coneixen aquests premis, és l'objectiu a batre. Il·lusió. Nova experiència. Increïble. Impressionant. Espaterrant. Et resumiria, aquesta experiència és espaterrant.